Aquesta derrota va suposar la pèrdua de les estructures d'estat que Catalunya havia bastit des de l'edat mitjana. Va suposar l'abolició de les lleis i de les institucions de govern catalanes i va iniciar la persecució de la nostra llengua i de la nostra cultura. La desfeta va tenir, i encara té, una enorme transcendència en el futur de Catalunya i també del conjunt dels països catalans. Precisament per això, els catalans hem convertit la commemoració d'aquesta amarga derrota en l'expressió de la nostra diada nacional, en l'expressió inalterable del desig dels catalans de continuar existint com a nació, a desgrat de les adversitats viscudes al llarg de la nostra dilatada història, adversitats que han estat moltes i algunes de ben recents. Més enllà del que puguin establir els textos jurídics i les disposicions legals, Catalunya ha estat, és i continuarà sent una nació, senzillament però rotundament per la voluntat dels catalans de naixement i dels catalans d'adopció, tant s'hi val. Perquè el nostre és un projecte de futur en llibertat, que millori la vida dels nostres fills i un projecte obert a tots aquells que vulguin ser catalans. I això cap tribunal no ho podrà impedir. En acabar la legislatura i coincidint amb els 7 anys de la creació de la Casa de la Generalitat a Perpinyà, dels quals 5 sota la meva direcció, crec que és un moment bo per fer un balanç, ni que sigui breu. La Casa de la Generalitat a Perpinyà simbolitza el compromís inequívoc de la Catalunya Sud i del seu govern amb la Catalunya del Nord, des de la seva inauguració per part del president Pujol fins als successius impulsos que li han donat els governs dels presidents Maragall i Montilla. La història de la Casa a Perpinyà ha estat també forjada pel treball diligent dels directors que m'han precedit, la Marisa Oliver i l'Enric Pujol, de qui en soc d'autor, així com per les aportacions quotidianes de l'excel·lent equip de professionals que hi treballen o hi han treballat durant aquests anys. A tots ells, la meva gratitud i el meu reconeixement. Amb la creació de la Casa a Perpinyà, ara fa 7 anys, el govern sud-català va dotar-se d'una eina imprescindible per assegurar un diàleg fluid, directe i permanent amb les administracions, organismes i entitats nord-catalans, així com per enfortir i consolidar la cooperació transfronterera entre ambdós costats de la ratlla. Durant aquests anys, la Casa ha esdevingut un instrument eficaç per tal d'afavorir el tan necessari coneixement mutu entre catalans del nord i del sud. Hem treballat dur amb l'objectiu de consolidar a casa nostra el concepte d'espai català transfronterer, com a territori compartit per gironins i nord-catalans, com a conca de vida comuna on aplicar polítiques conjuntes i globals que millorin la quotidianitat dels nostres conciutadans. No crec que sigui gens agosarat afirmar que en el marc de procés de construcció europea a escala de proximitat, el concepte d'espai català transfronterer ha superat el concepte de frontera franco-espanyola, un concepte que no deixa de remetre en l'imaginari col·lectiu a una línia separadora. Si el primer és positiu, dinàmic i generador de sinergies, el segon es presenta com a negatiu, estàtic i segregador. Un és l'esdevenidor, l'altre el passat. A través de la Casa a Perpinyà, el govern de la Generalitat ha impulsat, amb altres 19 institucions nord i sud-catalanes, la creació de l'Eurodistricte de l'Espai Català Transfronterer, organisme de dret europeu que es constituirà en els propers mesos. Es tracta d'una eina cabdal per aportar a terme una política compartida d'ordenació territorial i de desenvolupament econòmic i social sostenible per al conjunt del nostre territori. Les mentalitats estan canviant ràpidament. El TGV, finalment, arribarà molt aviat. La Casa a Perpinyà està i estarà al servei de les administracions, de les universitats, de les cambres consulars, de les patronals, dels sindicats, de les empreses, de les entitats i, en definitiva, del conjunt de la societat nord i sud-catalana amb l'objectiu de vertebrar un espai econòmic, social, cultural i lingüístic compartit a banda i banda de la frontera. Tot és possible perquè el futur és nostre. Aquest és el missatge de l'11 de setembre, un missatge de tenacitat,
de responsabilitat, de fidelitat amb el país i de confiança en el demà. Amigues i amics, deixeu-me acabar rememorant amb vosaltres per darrer cop la crida del president Macià. Catalans, Catalunya. Visca Catalunya!